Senyores i senyores, en breus moments, el concurs estel·lar de Tarragona passa la cabra! Amb l'actuació estel·lar de Toni, concursant que ha guanyat ja 3 fases d'aquest concurs. La nova concursant d'avui, la Mònica! I també nova concursant per avui, la senyora... Marieta, que ve de Perafort, directament de les Comtades de la comarca. En breus moments comença el Pas a la Cabra de la Legión. A favor de l'objecció fiscal i en contra de la despesa militar a l'estat espanyol. Al Regne d'Espanya es destinen 50 milions d'euros cada dia per despesa militar. Una despesa que es bestreu de la despesa social, de la despesa mèdica, de la despesa d'educació, de la despesa d'investigació, en un país que la nostra intervenció a Líbia ens costa 15 milions al mes, 15 milions d'euros al mes, i després ens diuen que no hi ha diners per l'educació, no hi ha diners per la medicina, no hi ha diners per la investigació, no hi ha diners per el medi ambient. Nosaltres el que proposem davant d'aquesta xacra de despesa és fer l'objecció fiscal. Això significa que quan fem la declaració de renda restem una quantitat a la quantitat que tenim que pagar o que ens tenen que tornar per demostrar la nostra disconformitat amb aquesta despesa militar. Cada any, quan s'apropa la declaració de la renda, el temps, des de la Coordinadora Tarragona Patrimoni de la Pau, engeguem aquesta campanya per sensibilitzar les persones i que no ens deixem dir que no hi ha diners. Cada dia ens gastem 50 milions d'euros en despesa militar, sense comptar la despesa extraordinària com els 15 milions al mes que ens costa la intervenció a Líbia. Un aplaudiment i anem a la subdelegació del govern a entregar les nostres cartes amb les quals ens refermem com a objectors fiscals.